Igual és com una mena d'homenatge o record a les noies que estan ara sortint a l'Iran, que per els homes, sobretot a la... Era que tal. La part religiosa que les obliguen a tapar-se el cabell, a no ser dones, a no poder representar res del que elles són, perquè simplement els homes les obliguen a ser això, no? I la fortalesa que han tingut aquestes noies de lluitar contra això, que se li afegeixin els homes, també molts que ja s'han donat compte de que això no va per bon camí.